per commemorar el 30 aniversari de la bandera blava, que l'ha fet des del 2003, que es va implantar aquest sistema de gestió, i bueno, l'objectiu és una millora contínua i donar un servei de qualitat als usuaris de les platges. Et volíem preguntar si coneixes la bandera blava. Conec la bandera blava, ja fa anys que coneix aquí a Calafell, sí, la tinc present davant de casa meva cada dia. Cada dia. Saps quants anys fa que està? Doncs si no estic mal informat, crec que són 30. Home, crec que és un referent, no?, en el sistema de cuidar la platja, de mantenir-la neta, no?, i és una garantia de qualitat, no?, perquè som, els que som pares amb els nens i tot, doncs encara més, no?, que són coses que mirem de cara a quan vas de vacances o quan vas a banyar-te a la platja, que tots aquests aspectes doncs estiguin cuidats, no? Coneixes la bandera blava? Sí, la bandera de qualitat de l'aigua. Home, jo crec que és molt important per Calafell, perquè directe o indirectament tots vivim una mica del turisme. Bueno, que és un reconeixement, com un segell identificatiu de conforme diu, doncs, això, que la platja està en bones condicions. Exacte, un segell, és un segell, no? Coneixeu la bandera blava? Sí. I què representa? Que la platja pues, és apta i que és bona, no? La platja per banyar-se, i neta i de tot. És una bandera que se da a las playas que están cuidadas, que, tienen todos los servicios. Mira, la verdad que no me he fijado, sinceramente no me he fijado. Vengo mucho y me encanta la playa, pero yo no soy muy de... No me he fijado en la bandera. ¿La encuentra bien la playa de Calafell? Hombre, claro, a mí me encanta. Mi Calafell, que no me lo toquen, ¿eh? Ah, no, eso para mí es... ¿Y los servicios limpios? Sí. Para mí sí. Yo no tengo ninguna queja, ¿eh? Vale. Tampoco soy muy exigente, pero yo para mí... Para mí es la mejor playa, ¿eh?